bon dia, un secret d'estanys va despertar la senyora Anna. Ella tenia por de mirar i va demanar ajuda. Amic por! Ens sota de llita i ens adonem un estrany. Creus, necessitem que t'ajudi a un i molt fort. Espera't aquí, no et moguis. I el porc va anar a buscar-los. Senyors, la nega senti uns sorollets que fan així. Bam, ajuda, que tu ets molt fort. Sí que soy fort, però busquem algú que crii molt i faci por. I van anar a buscar el llum. Sota la nega s'ha sentit un sorollet a estaina, gur, bam, tan. Tu volies espantar? I tant que sí, ningú no crida com jo. Au! Però busquem algú que més hi és. I van córrer a buscar el mussol. A sota del llit de la nega se senten un sorollet molt estrany. Bam. Ah! Sí, sóc el millor! La senyora nega corre un gran perill! M'estàs segur? I tant, és el nostre, hem d'atrapar-lo. I els animals van buscar coses per atrapar-lo i van anar a la casa de la senyora Anna. Quan va arribar a la casa de la senyora Anna, no va sentir cap soroll. I si es passa tant? Oh, no! Senyora Anna, és aquí! Llavors se va obrir la porta a poc. Quina alegria! Senyora Anna, està en perill. Hi ha un monstre sota el llit. Un monstre? Com ho sabeu? Perquè fa pam. Som-hi a fer-lo! Va a pujar les escales i van sentir un sorollet estrany. I venia de sota el llit. I el mussol va fer un matera. I tots van quedar bocabadats. No es podia creure el que veien. A sota del llit hi havia un ratonet petit que roncava. No passa